que és la situació epidemiològica, com vostès ja saben, ja hem anat comentant i com tenim des dels últims dies, estem en una situació, diguéssim, d'estabilitat, amb un altiplà, amb uns 10.500 casos setmana i, això sí, 500 persones ingressades a l'UCI. A l'UCI, a les unitats de cures intensives. També preveiem que en aquests propers dies, com sempre, 3-4 propers dies estarem en aquesta situació, amb una RT de 1, per tant, amb una situació d'estabilitat. Des d'aquest punt de vista, el que és bo és que no estiguem pujant, però tampoc no ens podem conformar amb una situació de 10.500 infectats a la setmana i amb 500 persones ingressades, repeteixo, a les unitats de cures intensives. Per tant, aquí, sobretot, no podem abaixar la guàrdia. Sé que tots volem, i cada vegada més haurem d'anar agafant la normalitat de la vida quotidiana, certament, però a la vegada també pensem que hi ha tot un seguit d'elements de protecció i de prevenció que haurem de seguir mantenint. També pensem, i això és important, que és un moment important des del punt de vista que en les properes setmanes, mesos, aquestes properes 6-8 setmanes, podem notar canvis importants. Esperem que notem canvis importants. Esperem que la vacunació ens doni resultats i, per tant, el que dèiem abans, anar a una vida més normal, però amb cura, però sense baixar la guàrdia. Següent diapositiva, sisplau. Aquí és molt ràpid, la passarem. Aquestes són els grups d'edat de 60 cap endavant, que són els grups que estem vacunant. No estem en aquests moments ni havent acabat totes les primeres dosis de cadascun dels grups, però estem a prop i veiem ja com les últimes setmanes notem un descens en cadascun d'aquests grups, un descens de la incidència. En un dels eixos el que tenim és la incidència acumulada a 14 dies i en l'altre eix el que tenim són les setmanes de l'any, des de la setmana 1 de gener fins a la setmana actual. I, repeteixo, veiem que hi ha un descens d'aquesta incidència acumulada en les últimes setmanes, fruit d'aquesta vacunació que estem portant a terme. Següent, sisplau. Aquí trobem ja grups d'edat on hi ha molt poca vacunació, excepte en aquells grups, diguéssim, essencials que es van poder vacunar en la finestra que vam tenir oberta aquesta vacunació, i després també doncs, aquelles persones que tenen alguna malaltia greu, determinada, que s'han vacunat o s'estan vacunant amb Moderna en els hospitals. I aquí el que trobem és que tenim bàsicament dos grups, el grup de 10 a 19 anys, on trobem un increment important d'aquesta incidència en les últimes setmanes, i també en el grup de 40 a 49 anys, on també trobem aquest increment, bàsicament des de fa un mes aproximadament, aquest increment. Són els dos grups que, on la incidència està augmentant més. Següent, sisplau. Hi ha una dada que jo entenc que vostès periodísticament és una dada que els interessa o curiosa més que d'interès, que és quantes persones tenim en aquests moments vacunades amb dues dosis i quantes persones tenim amb la malaltia, des de que es va iniciar aquesta malaltia o des de que tenim aquest recompte d'infectats. I el concepte de dir ja tenim més vacunats amb dues dosis que infectats. I a vegades, en algun moment, la pròpia ministra doncs, ha parlat d'un punt d'inflexió. Aquest no és cap punt d'inflexió. Aquest és una dada periodística que, repeteixo, és interessant, és curiosa i que val la pena comentar-la. Vostès la poden trobar a dades Covid cada dia i sí, certament ja hem passat el número de persones que tenen dues dosis ja ha sobrepassat el número de persones que estan infectades des de l'inici de la pandèmia. Però segurament el número que més ens interessa és quantes persones tenim avui amb algun grau de protecció. I aquest número ve de les persones que tenim amb una dosis, com a mínim amb una dosis, que és 1.700.000 persones, i aquelles persones que han patit la malaltia, per tant, tenen anticossos naturals propis de la malaltia, però que no han estat vacunats. Encara. És a dir, hi ha la gent gran que ha patit la malaltia i que per la seva pròpia edat o perquè tenen una altra
Doncs ja han rebut la vacuna, però imaginem una persona de 30 o de 40 anys que va doncs, infectar-se el mes de maig i que en aquests moments no ha rebut, evidentment, la vacuna. Per tant, això seria un número aproximat d'uns 2,2 milions de persones protegides, que és un 28% de la població total a Catalunya. Això és una estimació, si vostès volen, una mica a l'alça, una mica optimista. Per què? Per dues raons. La primera, perquè podem tenir gent que hagi patit la malaltia fa més d'un any o un any, que el que ens diuen els estudis és que certament els anticossos duren aproximadament com a mínim 8 mesos, poden durar més, però també és possible que algú que hagi tingut la malaltia fa un any o més, que en aquests moments no estigui protegit. O també les persones vacunades, no, les vacunes no tenen una efectivitat necessàriament del 100%. A l'altre cantó de la balança es podríem trobar gent, que no la comptem aquí, que hagi patit la malaltia de manera simptomàtica, que realment hagi desenvolupat anticossos, però que no ho sap, perquè, com he dit, va ser asimptomàtica la seva malaltia. Per tant, més o menys, doncs, potser una cosa equilibra l'altra. És només un número orientatiu, però és aquesta idea de saber que al voltant del 28% de la població de Catalunya, al voltant, no?, té algun grau de protecció. Això ve també a col·lació pel fet de que nosaltres volem i necessitem, des d'aquest punt de vista, incrementar aquest tant per cent de persones amb algun grau de protecció. I en aquest sentit, és per el que Salut, des de Salut, s'ha enviat una carta al Ministeri, concretament a la Secretaria d'Estado, per dir-li que ens posem a disposició de la Secretaria per poder fer un estudi observacional, on a Catalunya diferim aquesta segona dosi fins a les 8 setmanes, tal com estava parlat, i que, d'alguna manera, es puguin treure conclusions, ja molt a nivell local, de si és una bona estratègia o no, i que, per tant, pugui guiar les decisions de si val la pena allargar aquesta segona dosi a les 8 setmanes o podem seguir amb la situació en la que estem. I, repeteixo, hem enviat aquesta carta, precisament posant-nos a disposició, i, bàsicament, utilitzem els arguments que utilitza el propi Ministeri i que val la pena que tots ho coneguem, perquè aquí el que és important i el que tractem de fer en aquestes rodes de premsa és d'argumentar el perquè de les decisions. I miri, estic llegint directament del document del Ministeri i el propi Ministeri diu: la resposta inmune va madurando desde el momento de la recepción de la primera dosis. Dos, para la mayoría de las vacunas, la primera dosis es la que más contribuye a la protección a corto plazo. Para la mayoría de las vacunas, los anticuerpos van decayendo a lo largo del tiempo, pero no desaparecen. Meses o años más tarde, otra dosis de vacuna puede elevar títulos de anticuerpo. Y para la mayoría de vacunas, un intervalo ampliado entre dosis da como resultado niveles más elevados de anticuerpos. Això són arguments a favor que dona el Ministeri. Després va desgranant cadascun dels països a on s'han fet estudis amb milions de persones observacionals i on s'observen els resultats positius d'aquest allargament entre intervals o de l'allargament de l'interval entre dosis. També és molt important un estudi, en aquest cas de modelització, no hi ha estudis amb dades reals, però de modelització fet pel propi Ministeri per a una ciutat modelo de 500.000 habitants.